Molt bona gent, benvinguts a Ebre Gaming, benvinguts a Assetto Corsa i estem provant el Track IR i provarem en Assetto Corsa a veure què tal se'ns dona. Farem una curseta de 10 voltes amb los GT3. Com veieu, jo porto l'este BMW i bueno, ja estan nosaltres, ¿vale? Nos fotem la càmera de dintre. Vinga, li donem a començar. Centrem la càmera, perfecte. Com veieu, epa, la condena. Fail de sortida. Com veieu, el Track IR me deixa fer això. I mirar pels costats. Segon. Colles, està ple de cotxes això, Ep. Maricón. M'ha fotut una espenta. Bé, deixarem la cursa de banda i us explicaré això. Com veieu, el Track IR consisteix en... Ja sabeu que als jocs, als simuladors, pots moure la vista, diguéssim, de la càmera, no? Com veieu, jo puc modificar amb este aparatejo, que és una cosa senzilla, no? Però... Espera, pararem un segon. Com veieu, puc girar el cap. Estic girant el cap, clar. Vosaltres no ho veieu, que giro el cap, però heu de confiar en mi. Veus? Lo inclino i també s'inclina. Que m'apropo, em tiro atrás, pujo, m'encongejo una miqueta. I bé, anem a donar una volteta. T'has d'acostumar a quan diguem això, perquè clar, t'has acostumat a jugar com sempre, que tens la tecla que gira, diguéssim, la vista. Aquí t'has d'acostumar. Està bé perquè les curves que són cegues, que te tape, pots anar girant. Vull mirar retrovisor, doncs lo miro. És molt important no... Quan gires el cap no gira el volant. Això em passa a mi molt. I bé, no té més misteri, és això només. Com veieu, jo moc el cap i la càmera es mou, com si estigués dins del cotxe. No és l'Oculus Rift, però bé, està bé este sistema també. Home, l'Oculus Rift val 700 euros la versió final i... No pot ser, nois. Massa diners. Ja em sembla car això del Track IR. Bé, acabarem la volta i tancarem el vídeo, perquè és un vídeo només... Epa! Era un vídeo per ensenyar-vos això del Track IR. El que passa que jo sóc un cul de malacient, bueno, un culo de malasiento que es diu en castellà, un cul inquiet, i acostumo a moure'm bastant. No sé fins a quin punt pot influir això.
Com veieu, a l'hora d'agafar les curves puc mirar, canviar la vista cap al centre de la curva. Perquè, clar, si jugués normal veuria així. Ara intentaré estar quiet, però ara puc fer això. Hòstia. També si sentiu la veu diferent és que estic amb el snowball i està a certa distància perquè estic jugant amb el volant i tenia que haver canviat el micro dels auriculars, però no ho he fet. Però bé, tampoc és una cosa molt important a destacar. Doncs bé, nois, espero que us hagi agradat el vídeo. Ja anirem portant vídeos amb l'e-track en funcionament i altres jocs, d'acord? Si us ha agradat el vídeo ja sabeu el que heu de fer. Podeu compartir, donar like si us ha agradat i comentar, que sempre ajuda. Nos veiem al pròxim. Adeu.